Izaguirre ha presentat l'edició especial per Santa Tecla del seu vermut negre clàssic. L'acte, que no se celebrava des del 2019, s'ha dut a terme al Mercat Central, seguint la tradició d'escollir espais emblemàtics de Tarragona. Només s'han produït 2.500 ampolles destinades majoritàriament al consum particular. Tot aquell qui la vulgui ja pot comprar-la en diversos establiments de la ciutat. Izaguirre, que enguany és patrocinador oficial de Santa Tecla, preveu vendre'n dues terceres parts durant les dues setmanes de festa.